L'estudi de disseny Manresà Estudi Mestres és l'autor del cartell de la 27a edició de la Fira Mediterrània. Segons les indicacions de la Fira, Jordi Mestres, creatiu i responsable de l'estudi, ha presentat una proposta visual que juga amb el concepte de les identitats dissidents que conviuen amb les identitats tradicionals, una temàtica que tindrà protagonisme destacat tant a nivell artístic com a professional durant la propera edició de la Fira. La proposta és una imatge impactant, singular i atractiva, on es veu la part baixa del cos d'una persona que va descalça i on es veu una mà en el lloc on hi hauria d'haver un peu, el peu dret. El peu i la mà, amb unes ungles d'un vermell llampant, donen a primer cop d'ull una sensació de dissidència, però aquests elements estan perfectament ajustats per evitar aquesta contradicció. Els colors utilitzats són vius, mediterranis i molt festius, el groc del fons, el vermell de les ungles i el verd i el vermell dels pantalons, que semblen els que utilitzen els capgirells del correfoc de la ciutat de Manresa dels Dimonis, de Xàldiga, del taller de festes. Amb aquesta imatge, el dissenyador plasma el concepte de les dissidències, un tema que ha estat recurrent a diferents nivells durant les últimes edicions de la Fira i ho continuarà sent durant la propera edició. La Fira Mediterrània de Manresa arribarà aquest 2024 a la seva 27a edició i tindrà lloc del 10 al 13 d'octubre.